Clara, que m'enganxa sortint de la dutxa i que no se'n vegi res. És que avui, nena, no m'ha anat bé veure el programa, Et anava a trucar ara, però se m'has anticipat. Ets ràpida, Com una llebre, tu. Sí. No és que no m'agradi el programa, M'encanta. El que passa és que ja he vist que el repeteixen a altres hores, que ja em va bé també, I a vegades el miro diversos cops seguits, i després, per internet, a la web laxarxa.cat, ja ho he buscat, nena. M'estic posant al dia amb les noves tecnologies, tu, perquè m'haig d'actualitzar, tu, i així, podem estar connectades. Mira ara, que et veig la cara, Em veus aquí, sortint de la dutxa? No és maco, això? És com més proper. Estem confinats, ens hem de quedar a casa, però tenim aquest tu a tu, Bonica, després ens veiem a la reunió del cel obert, Mua! Adéu!